Gràcies, Jordi. Bona nit. El Jordi Johnson se'n fa 33 anys. No, mira. Com comença això? I potser en els últims 5 anys hem discutit fins a arribar al risc de perdre l'amistat dels 28 anteriors sobre aquest tema. Malgrat això, quan em va avisar que es feia això, jo vaig dir, no, jo vindré, perquè alguns anys he vingut, altres no, amb la idea d'estar aquí i ja està. Però em va convidar a parlar i li vaig dir literalment, dic, bueno, però em fa por que aquest debat, que crec que és un fals debat, s'acabi convertint en una cerimònia intensivament demagògica. A mi em costa enormement, ho sento, deu ser un problema d'antiguitat, identificar què estem discutint. Perquè una cosa són les indústries culturals, una altra cosa és el treball comunitari amb i des de la cultura. Aquí al mig hi ha una intersecció més o menys important, segons els casos, però crec que plantejar-ho des de l'antagonisme no ens porta enlloc. Més aviat al contrari, si he entès bé algunes de les intervencions precedents, crec que el que hi ha és la demanda d'unes polítiques que siguin diferents i que es plantegin aquesta interacció des d'una dimensió propositiva i mirant cap endavant. Dit això, m'ha alegrat a l'entrar a la sala. Va, us aconsello que mireu el que hi ha penjat a les parets. Això són l'autor, el José Ramón, que és un amic de Saragossa, molt actiu en el debat de la xarxa social sobre la cultura, ho qualifica de bitografies, perquè són imatges generades digitalment. És una mostra d'un projecte que es diu Donde Leemos, generat des d'una fundació de la indústria cultural, la Fundació Germán Sánchez Ruiz Pérez, lligada al grup Santillana. I això és un lloc important, perquè una persona bastant alternativa, com el José Ramón, però cada dia és funcionari a l'Ajuntament de Saragossa, treballa creativament en un projecte d'una fundació, d'un grup de la indústria cultural, que està intentant, també són els que porten la Casa del Lector a Madrid, bueno, crear una reflexió i unes condicions noves sobre la lectura i la posició dels ciutadans sobre la lectura. Per què dic això? Perquè les obres estan penjades i potser alguns ni les heu vist, però ho dic perquè em sembla que, per sort i per desgràcia, la realitat és molt més complicada que nosaltres mateixos. És a dir, de la mateixa manera que és difícil entendre com algú, com el José Ramón Alba, fa això en el context d'una fundació que és una de les grans empreses, diríem, o del que es podria semblar a un grup de la indústria cultural en aquest país. També és curiós que hem arribat en el debat a la conclusió que aquí no hi ha indústria cultural. No estic gaire d'acord. De la mateixa manera que això és estrany, jo crec que a la realitat, en moltes de les coses que debatim, aquesta barreja entre una cosa i l'altra i aquest cúmul d'interaccions també sol ser complicat. Per tant, em preocupa la demagògia i crec que, en segons quins termes es planteja aquest debat, el carreró sense sortides a la demagògia i em preocupa la simplificació que fem. El Jordi, acabo, a l'última fase prèvia a la trobada d'avui, em va estar atornillant sobre el títol. És que m'has de donar un títol. I jo li vaig dir, posa, sisplau, i no serà que la cultura i l'economia fa molts anys que són la mateixa cosa? I
una manera de sortir del pas, sinó que és una reflexió que em sembla que, i acabo, és pertinent. La indústria cultural existeix perquè hi ha llum elèctrica i màquines que s'endollen, i abans, com que no n'hi havia, hi havia una artesania cultural, i quan tot això esdevé digital, hi ha una altra generació de tecnologies que dialoguen amb la cultura. Això pot ser d'una manera o pot ser d'una altra. Pot tenir una dimensió comunitària o pot no tenir-la. Pot nodrir una política que tingui no només finalitats econòmiques per uns pocs, sinó també finalitats socials, o no. Jo crec que, tot i que falta una societat civil organitzada en cultura per decantar aquestes opcions cap al bé comú, aquesta és una demanda possible i és una demanda necessària. Sempre hi ha hagut aquesta relació. I poso només un exemple. Molta gent s'imagina que això que ara veiem pel carrer quan són dies de festa, que és que hi ha una gent que amb les seves hores lliures surten portant gegants i tocant instruments populars i fent no sé què, és una manifestació del voluntarisme col·lectiu. Abans això, tota la vida, als pobles havia sigut un negoci. Hi havia uns professionals que feien aquesta feina i que anaven de poble en poble. I era una dinàmica econòmica petita, molt lligada amb un fenomen artesanal, que ara funciona diferentment. Última línia, amb el permís del TF. Jo crec que entre l'avarícia dels grans grups industrials i aquesta paradoxa contradictòria de l'autoocupació del sector creatius, hi ha camins intermitjos. En aquest país, el debat sobre cultura i economia social és un debat pendent. Fenòmens lligats amb el cooperativisme, altres formes d'organització del treball en el sector de la cultura, és un debat que ni ens l'hem plantejat. És evident que tant a Catalunya com a Espanya com a Europa, com deia la Clara, el principal finançador del sector cultural són els propis creatius. És evident el que deia el Conca en un estudi de fa 15 dies, que el 20% dels professionals de la creació estan per sota del salari mínim. Són pobres, cobren menys de 6.000 euros a l'any pel seu treball creatiu. Però jo crec que hi ha espais que encara no ens hem plantejat. Tots aquests que tenen a veure amb el cooperativisme, l'economia creativa, altres maneres d'organitzar la producció i el treball que probablement obren perspectives. I crec que és un tema també a considerar. Bé, gràcies.